Segur que tu també t'ho han dit alguna vegada. Reutilitzes les ampolles d'aigua d'un sol ús? Diuen que és perillós. Diuen que fins i tot pot produir càncer. Ai, la mare del Tano. Anem a veure per què reutilitzar aquest tipus d'ampolles no tan sols no és dolent per tu, sinó que a més pot ser molt bo pel planeta. T'ho expliquem al Radical Lliure. De plàstics n'hi ha de molts tipus, però tots ells comparteixen que són un polímer. Si vols saber més sobre plàstics, et recomano que et miris aquest vídeo que vam fer sobre si és segur utilitzar carmanyoles de plàstic per escalfar els aliments al microones. Per aquí dalt et deixo l'enllaç. El plàstic de les ampolles d'aigua d'un sol ús és plàstic PET. És molt adient per contenir aigua perquè és molt resistent i no es degrada. Bé, sí que es degrada, però triga 500 anys. Si estàs reutilitzant una ampolla d'aigua d'un sol ús, doncs bé, quan tingui 450 anys ja la vas llançant al contenidor groc, per si de cas. El que passa és que sí que és veritat que els plàstics, a més del polímer en si, contenen altres substàncies químiques, com per exemple els catalitzadors emprats en la seva fabricació. I aquestes substàncies sí que poden arribar a ser perilloses per la nostra salut. Ja estaràs pensant amb molt bon criteri. Doncs si aquests catalitzadors són perillosos, doncs que no es facin servir, no? Problema resolt. No exactament, perquè a vegades no et queden més opcions que fer-los servir. Per exemple, els catalitzadors són uns productes que permeten que les reaccions químiques passin Molt més ràpid. Com ho fan? Doncs perquè permeten que la reacció química segueixi una ruta diferent, es faci seguint uns passos que són menys energètics, es necessita menys energia i la reacció va Més ràpida. Per exemple, imagina que vols anar des de l'escola o des de la feina fins a un lloc millor, però per arribar-hi has de pujar una muntanya enorme. Hauries de gastar moltíssima energia, segurament acabaries morint en l'intent i no arribaries mai al teu destí. Doncs això és el que li passa a la reacció de síntesi del PET. Per poder produir les ampolles de plàstic d'un sol ús, el que necessitem és que reaccionin el DMT amb el TA, i després un altre DMT, i després un altre TA, per fer així la cadena del polímer plàstic. Després, aquesta substància s'escalfa, se li dona forma i obtenim l'ampolla de plàstic. El problema és que aquesta reacció és molt lenta. necessita moltíssima energia. Per més que barregem els dos reactius i els hi donem energia, es produeix tan a poc que no és eficient per fer-la a nivell industrial. Davant d'aquesta situació, et pots resignar i no fer la reacció química o pots buscar un catalitzador adient, una substància química que canviarà la ruta, farà que la reacció química vagi per uns passos diferents, menys energètics i per tant que seran Molt més ràpids. Per al cas de la síntesi del PET es fa servir triòxid d'antimoni, que amb aquest nom podries imaginar-te que és alguna cosa que ve de les profunditats de l'infern. I veient la seva estructura, la veritat és que ho sembla. Mira, m'he fet uns modelets moleculars. Aquí tenim el DMT i aquí tenim el TA. Perquè es produeixi la reacció de polimerització del PET, necessitem que el carboni del DMT reaccioni amb l'oxigen del TA. Per fer-ho, les dues molècules s'han d'apropar, però no val que s'apropin de qualsevol manera. S'han d'apropar amb l'orientació correcta. Tan sols una orientació servirà perquè es produeixi la reacció química. En el cas de la polimerització del PET, això no passa. Passa tan poc que la reacció és Massa lenta. a no ser que afegim el catalitzador, el triòxid d'antimoni. El triòxid d'antimoni interacciona amb els nostres reactius, fent que s'apropin sempre de la manera adequada com perquè es produeixi la reacció química, accelerant-la de manera enorme i permetent-nos la seva fabricació a nivell industrial. De catalitzadors n'hi ha de molts tipus que utilitzen diferents mecanismes per accelerar les reaccions químiques, però tots ells comparteixen una cosa: se'n necessiten molt poques quantitats, perquè no es consumeixen durant la reacció química. Això sí, queden allà. Per això, les ampolles de plàstic PET contenen traces, concentracions molt baixes de triòxid d'antimoni. I el problema és que aquest triòxid d'antimoni en el teu organisme, a baixes concentracions, pot produir mals de cap i fins i tot depressió, i a elevades concentracions podria fins i tot arribar a provocar la mort. Però
el triòxid d'antimoni passa del plàstic a l'aigua i de l'aigua al nostre cos? No, en realitat no. A no ser que siguis una persona molt descuidada i una mica marrana. Quan un producte químic contingut en el plàstic passa a l'aigua de l'ampolla, es diu que es produeix una migració. Aquesta migració del triòxid d'antimoni no es dona a temperatures normals, es dona a temperatures elevades, a partir dels 60 graus. Per tant, si tens l'ampolla a una temperatura normal, la pots reutilitzar tantes vegades com vulguis perquè el triòxid d'antimoni no passa a l'aigua i, per tant, no arriba al teu organisme. Ara, això sí, saps la típica ampolla d'aigua que se't queda dins del cotxe tot l'estiu, el cotxe al sol, allò a 80 graus? Doncs aquesta aigua és millor que la llencis. Així doncs, si no escalfes la teva ampolla d'aigua, la pots reutilitzar tantes vegades com vulguis. Potser hauràs vist per internet gent que t'està dient que és perillós. És normal, perquè hi ha molts interessos comercials al darrere, i és que l'aigua de l'aixeta és fins a 100 vegades més barata que l'aigua que ve amb ampolla. Per tant, és normal que hi hagi gent que et digui que l'aigua de l'aixeta no és bona i que reomplir la teva ampolla és perillós. Però si el subministrament d'aigua de l'aixeta en la teva zona és correcte i l'aigua és potable, te la pots beure i la pots posar en la teva ampolla tantes vegades com vulguis. D'aquesta manera també contribuiràs a la reducció de la utilització del plàstic, que el plàstic és un problema que tela. Bé, en realitat sí que hi ha un cert perill, en reutilitzar ampolles de plàstic, un. Però aquest perill no té res a veure amb el plàstic. Més aviat té a veure amb com siguis de... I és que les ampolles de plàstic d'un sol ús les pots contaminar amb els bacteris de la teva boca, amb matèria orgànica si estàs menjant i alhora estàs bevent, o per exemple si ets una mica descuidat o descuidada i l'ampolla la deixes por ahí, et cau a terra i agafa brutícia. Per tant, serà bo que netegis de tant en tant la teva ampolla d'aigua. Això sí, utilitzant aigua freda per evitar la migració del triòxid d'antimoni. Actua amb criteri. Si l'aigua de l'aixeta de la zona on vius és potable, procura no beure aigua embotellada. I si algun cop ho has de fer, guarda l'ampolla i reutilitza-la. El planeta t'ho agrairà i la teva salut no es ressentirà.